El protagonista, escolti. Si como país tenemos muchas cosas que hacer, coño. Podemos decidir... No diga palabrotas que nos multará el CAP. En Cataluña nos multan por decir palabrotas. Sí. Que exista el CAC también me parece una normalidad. Como que exista el chivato este, que tienen ustedes un chivato que va mirando en las tiendas a ver cuál es la etiqueta que está en español. Sí, es el señor Spot. Es su asociación que es colaborador de este programa. Bueno, pues se lo cuenta a la Consejería de Chivatos y le dan premios. Ja veus, parla del chivato i parla que li expliques a la Conselleria de Chivatos i que eres un chivato. Bueno, a mi, d'entrada, el que pugui pensar aquest senyor, sincerament, poc m'importa. El que passa que, de la mateixa manera que ho vaig dir en una ocasió en una televisió de Madrid, li tornaré a dir amb ell, la figura del chivato, la figura del soplón, és una figura que està molt arraigada a la cultura castellana. Aleshores, ell, com a castellà, això hauria de saber-ho, i en tot cas el que li puc dir és que nosaltres de chivatos i de soplons i de totes aquestes coses, doncs res, ho hem dit en innumerables ocasions, simplement aquí el que s'ha fet és contemplar una normativa lingüística que permet presentar aquestes denúncies. L'any passat se'n van fer 3.000 i aquest any la gent de Catalunya Acció que ho fa, és a dir, ell ha parodiat aquest senyor amb el llapis. No, jo realment treballo, em guanyo la vida, faig la meva feina i aleshores el que hi ha per part de Catalunya Acció una sèrie de persones que emparant-se en una legalitat vigent duen a terme aquesta política. Però bé, sembla ser que això els ha molestat enormement perquè ja portem, em sembla, senyor Fuentes, 3 o 4 mesos ja amb això i encara ells continuen. El divendres em va trucar BO7 una altra vegada per parlar de les denúncies lingüístiques i els hi vaig venir a dir, no? Dic, si no voleu caldo, 3 tasses. Doncs ara això es continuarà. I a més els hi vaig dir una altra cosa. Dic, si Força Catalunya es presenta al Parlament i obté representació i per aquelles coses de l'aritmètica parlamentària tingués capacitat de decisió en matèria cultural o en matèria turística, aquesta política lingüística que nosaltres pregonem, que és la oficialitat única de la llengua catalana, això es duria a terme. És a dir, torno a dir-li al senyor Miguel Ángel Rodríguez que si no vol caldo en tindrà 3 tasses. Però, i per acabar, he de dir, com vaig dir l'altre dia a Biosete, que aquesta és una discussió vicentina. Això s'acabarà el dia que l'estat català independent tingui una llengua única i oficial que serà la llengua catalana. I si parlen dels drets dels castellanoparlants, que pensin una cosa, segons les últimes enquestes, el 90% de ciutadans de Catalunya entenen el català, per tant, tots són catalanoparlants.